Bateria, jo sóc Marta i avui vos vaig a parlar de 1984, l'última novel·la publicada per George Orwell. George Orwell era un periodista i un escriptor anglès amb obres tan conegudes com Rebel·lió en la granja o Homenatge a Catalunya, de quan va estar en la Guerra Civil Espanyola per la defensa de la República. Esta novel·la és mundialment coneguda i en ella Orwell construeix una societat governada per un sistema totalitari posterior als règims feixistes d'Europa i al soviètic rus. I precisament el que fa Orwell amb aquesta novel·la i descrivint aquest tipus de societat és posicionar-se en contra dels règims totalitaris. El protagonista és Winston, que és un camarada i treballa per al partit en la part de comunicació, on s'encarrega de redactar o manipular les notícies del Times. L'acció transcorre a Londres, de fet hi ha al·lusions explícites a determinats llocs de Londres o a la mateixa ciutat, però la peculiaritat és que Londres ja no forma part de Gran Bretanya, sinó d'Oceania, que és el país que governa el partit després de la Revolució. L'estructura d'aquest nou país es divideix per ministeris. Està el Ministeri de la Pau, que s'encarrega d'assumptes relacionats amb la guerra. El Ministeri de l'Abundància s'encarrega d'assumptes relacionats amb l'economia. El de l'Amor, que manté l'ordre i la llei en la societat. I el de la Veritat, que s'encarrega d'assumptes relacionats amb l'educació, espectacles i notícies, que és on precisament treballa Winston. Winston és una persona molt peculiar, és diferent al seu entorn perquè comença a qüestionar-se les coses i a dubtar de la informació que li arriba del partit. El partit té un control absolut sobre la seva població. Un règim totalitari significa que té el control de totes les persones, tant en les seves relacions interpersonals com en la seva perspectiva, com en la seva realitat. Es diu que en un règim totalitari el règim es clava en tu en el llit. Un exemple i per la qual cosa Winston comença a dubtar d'aquesta realitat és la guerra. Oceania està en una constant lluita, no?, amb una altra potència mundial com és Euràsia o Esteàsia. Si en aquest moment Oceania està lluitant contra Euràsia, per a la ciutadania sempre s'ha lluitat contra Euràsia. El problema és que la realitat no és així. En veritat, hi ha períodes que Oceania està lluitant contra Esteàsia i altres períodes que està lluitant contra Euràsia. I de quina manera fan que la gent pense que sempre s'ha lluitat contra el mateix? Doncs manipulant les notícies, que és la feina de Winston, esborrant els arxius i modificant els llibres d'història. I Winston, davant d'aquesta situació, comença també a preguntar a les persones majors que van viure la revolució què va passar realment en aquesta revolució i què hi havia abans del règim del partit. Orwell dibuixa a Winston, el protagonista, de manera molt misteriosa. Per exemple, Winston té família, però té una imatge molt difusa de la seva família. Aquesta manera de presentar el passat del personatge com de manera molt difusa, sense donar massa detalls, crec que està molt ben fet perquè jo imagino que deu ser la mateixa sensació que té el mateix protagonista, no? El protagonista tu veus o sents que no sap molt bé d'on ve i comença a dubtar, no?, de la realitat i comença a pensar que una altra realitat és possible. Aleshores descobrirà l'existència d'una societat clandestina que es diu l'Hermandat, que lluita precisament per derrocar el sistema del partit. És un clàssic que tenia pendent per llegir. No obstant això, sempre que em parlaven d'ell, sempre que me'l recomanaven, me'l descrivien com a una distòpia política, no?, que parlava o que tenia moltes referències als règims totalitaris del període d'entreguerres, que també tenia referències anticomunistes o comunistes. A mi la veritat és que m'imposava molt llegir aquest llibre. Al final vaig decidir llegir-me'l i la veritat és que he descobert que és un llibre prou simple. És a dir, té una única trama i està entorn un únic personatge, que és el protagonista Winston. La veritat és que jo crec que una de les coses que més em va sorprendre, però perquè ningú me ho havia mencionat en cap moment, és que hi ha una història d'amor en 1984. Resulta que Winston està casat, però la seva dona no se sap per què està desapareguda. La qual cosa em recorda molt a El conte de la serventa, que és justament al revés. La protagonista és una dona
i recorda que té una parella però no sap què ha passat amb ella, amb aquesta parella, i en el ministeri on treballa coneix una xica molt misteriosa també, que es diu Julia. Acaba desenvolupant-se un amor clandestí i rebel, perquè Julia no sembla ser el que li pareix en un primer moment a Winston. La veritat és que va començar agradant-me moltíssim, però al final diguem que Julia no m'acaba caient molt bé. La història està centrada en Winston, aleshores Julia és com que l'acompanya moltíssim en la història, però no s'arriba a profunditzar molt en ella. Que m'ha agradat moltíssim. Té una combinació que crec que està molt aconseguida, és a dir, té una trama lineal prou simple, no? Que tot està entorn a una única persona, que és Winston, i així aprofita l'autor per a poder donar més context, més detalls, sense carregar massa la lectura. Un dels missatges que més m'agraden d'aquest llibre és el sentit de la història, la importància que té conèixer el passat, conèixer les arrels d'una societat, per a també desenvolupar la capacitat reflexiva de les persones. Una de les peculiaritats que més m'ha sorprès de l'estil de George Orwell és que, efectivament, és un llenguatge molt senzill i molt clar, de fet, era periodista, però, a banda, també és molt directe. De fet, hi ha una part cap al final del llibre on Orwell s'encarrega un poc de retratar la part repressiva del règim, no? Narra de manera molt explícita tortures, manipulacions psicològiques, tancaments, no? Aleshores, sí que recordo que hi havia parts que se'n feien molt dures, o sigui, de llegir, per això, perquè les descriu molt explícitament. Ja per últim, no vull fer spoiler, val? Perquè la veritat és que el final no te l'esperes per a res i és una novel·la que a mi m'ha sorprès moltíssim, però sí que he de dir que és una novel·la tràgica. Es tracta una societat distòpica en la qual ningú no voldria viure. Malgrat ser una distòpia de ficció, té moltíssimes referències a la història i a personatges reals. La veritat és que espanta un poc la versemblança que adquireix la història. O sigui, si haguera de resumir aquesta novel·la en una paraula seria reflexió, és a dir, et fa reflexionar moltíssim, pensar i preguntar-te determinades coses, i la veritat és que està molt bé en aquest sentit. Fins ací la ressenya de 1984, espero que us hagi agradat. Si heu llegit el llibre, fiqueu la vostra opinió en els comentaris. Si no, la veritat és que us recomano moltíssim la seva lectura ara en estiu. I ens veiem en el pròxim vídeo. No fue solo que mataran a alguien. ¿No ves que el pasado, empezando por el día de ayer, ha sido eliminado? Si sobrevive en alguna parte, es solo en algunos objetos sin etiquetas, como ese pedazo de cristal. Ya casi no sabemos nada de la revolución y de los años previos a la revolución. Todos los archivos han sido destruidos o falsificados. Han reescrito los libros, han vuelto a pintar los cuadros, las estatuas, las calles y los edificios han cambiado de nombre, han modificado las fechas. Y ese proceso continúa día a día y minuto a minuto. La historia se ha detenido. No existe nada más que un presente infinito en el que el partido siempre tiene razón. Por supuesto, sé que han falsificado el pasado, pero me sería imposible demostrarlo, aunque yo mismo haya hecho la falsificación.